Barcelona Salut als barris del Besòs i el Maresme. Activa't. Activa't és un programa de salut i activitat física a l'aire lliure que es practica a diferents parcs, jardins i places de Barcelona i va destinada especialment a persones més grans de 40 anys. Es tracta d'un programa liderat per l'Institut Barcelona Esports amb la col·laboració de l'Agència de Salut Pública i l'Àrea de Medi Ambient. A través d'activitats com el tai chi i el qigong i caminades suaus, s'incentiva l'exercici físic per fer salut, mantenint una vida activa a nivell psicològic i social, mentre es promocionen i es gaudeix dels espais del propi barri.